Hola, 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 món. Després del darrer vídeo amb el que he explicat com es baixava, com es creava un compte de WhatsApp, vam veure com es feia un primer missatge escrit i ara mirarem, repassarem això del missatge escrit i veurem com es fa un missatge de veu. Val? Doncs localitzem el WhatsApp dintre del vostre mòbil, busquem, guaita, el tinc aquí dalt, a dalt de tot a la dreta. Val? Pico a sobre de WhatsApp i me surten les persones amb les que he tingut converses darrerament. Val? Aquesta que es diu Provanda, doncs aquesta persona. La pico, me surten els xats d'ahir, està molt bé perquè van quedant els xats en memòria, llavors és relativament fàcil recuperar una conversa que teníem ahir i continuar fent referència a qualsevol tema que es parlés amb aquesta conversa, perquè jo puc pujant o baixant, llegir, que és el que vam dir fa 15 dies. Val? Hem dit que per escriure un missatge, doncs, només calia picar aquí, aquesta caixa blanca que tenim aquí sota, on te diu escriure un mensaje, i dir, doncs, molt bé. I pitjar la fletxeta d'enviar. Val? Mira, l'altre telèfon ja l'ha rebut. Val. Ara us vull explicar els missatges d'àudio, els missatges de so. Vosaltres em direu, i per què serveixen els missatges de so tinguent un telèfon? Bé, doncs per una qüestió bàsica, que és que el telèfon és en temps real i el missatge de veu pot ser en diferit. Sincronia i asincronia. Me explico, perquè m'explico fatal. Me explico. Vull dir que si jo ara te truco per telèfon i tu no estàs allà a la vora, o t'has anat a fer una dutxa, o estàs estenent la rentadora a la terrassa, poder no sentiràs aquesta trucada, o poder no la pots agafar, amb la qual cosa ni tu sabràs què volia jo i jo m'hauré d'espavilar a trucar-te d'aquí una estona, etc. Val. Si allò d'això t'envio tu un missatge de veu, val? Aquest missatge queda gravat igual que un missatge escrit. Llavors tu el pots escoltar quan vulguis i les vegades que vulguis. Val? Per exemple, com es fa? Exacte, abans de res. Veieu al costat, aquí on te diu escriure un mensaje, tenim la careta, tenim el clip, tenim la càmera de fotos i tenim un micro blanc a dintre d'un foradet verd. Un puntet verd. Mentre parlem, aguantarem aquest micro pitjat tota l'estona, ben apretadet. En el moment que el deixem anar, s'envia el missatge. Vull dir, no cal fer res més. Val? Anem a fer la prova. Jo dic, l'aguanto i dic, a més, veieu que està sortint el micro en vermell, m'està dient que estic gravant i van passant els segons que estic gravant. Val? I jo ara, quan acabo, deixo anar. Ara l'altra persona escolta el missatge. Hola. Veus? Quan l'escolta, aquí ja me surten els dos tics blaus. I aquesta persona me respon. Doncs aquí, molt bé, passant el dia. I veieu? Jo he rebut això. Un avís que tinc un missatge de veu de 2 segons, enviat a les 21:50 per aquesta persona. El vull escoltar. Doncs aquí, molt bé, passant el dia. Veieu? La fletxa i es reprodueix. Si és llarg, aturo a mig camí. Molt bé, passant el dia. O imagina't que us estiguessin donant un número que haguéssiu d'anar a apuntar, etc. Doncs podeu aturar el missatge tantes vegades calgui. Veus? Aquí, molt bé. Ho veieu? Sí? Doncs, mira, aprofito i us explico també com enviar una foto. Val? Estàvem aquí al mateix lloc, no cal fer res més, la mateixa persona, i si és un altre. I veieu que a la part inferior, entre el micro i el clip, hi ha una càmera. I al costat de la càmera un clip. Val, és que són dues coses diferents. La càmera, si jo pitjo la càmera, és per fer una foto en aquest instant, en aquest exacte moment, en aquest precís moment, i tal com jo la faig, automàticament s'envia per WhatsApp a aquesta persona. Val? Per exemple, jo ara pitjo aquí la càmera, miro què hi ha, doncs jo què sé, això, el que sigui, o la porta, un llibre, el que sigui, pitjo la foto, mira el teclat, doncs el teclat, ampolla d'aigua.
vale? I enviar la foto. I ja va de camí. A més, m'ensenya què és el que estic enviant de camí. Val? L'altra opció és el clip. El clip me permet escollir què vull enviar. Pitjo el clip i puc enviar un document. Un document que pot ser, doncs això, qualsevol document que tingueu emmagatzemat en el vostre mòbil. Una factura, un document en Word, un PDF, el que sigui. Una foto que faci ara amb la càmera, o un vídeo que faci ara amb la càmera, igual que el que heu vist. Un àudio, que pot ser com un missatge d'àudio d'aquests, però ara podria estar gravant, doncs, imagina't que estic en un concert i vull explicar com sona i tal, doncs poso l'altaveu al micròfon a gravar i sona. Ubicació, contacte, això ja us explicaré què és més endavant. Galeria, aquí vull, que és on tinc les fotos. I escollo la foto que vull enviar. Aquesta. Vale? És aquesta, sí? Vinga. Doncs, pitjo la fletxeta verda i enviat. Sí? Doncs vinga, al proper vídeo us explico moltes més coses. Vale, guapíssims? Doncs fins la propera!